Els veïns i els comerços del carrer Benito Pérez Galdós prefereixen que les obres de reparació del vial, de lo que és el paviment, es comencen després del 22 de juny. Este matí s'ha celebrat la reunió en l'empresa constructora que realitzarà aquestes obres de reparació d'esta calçada d'este carrer amb els veïns i comerciants. I hem arribat entre tots a l'acord de que el mes d'abril no és una bona fetge per a començar aquestes obres. Jo, com a regidor de serveis urbans, he estat en la mateixa reunió a l'empresa per a que anul·le el pedido d'asfalt imprès que ja tenia sol·licitat i que estava ja demanat per el dia 20 de maig i que en aquests moments ne sol·licite uno nou. Considere que el que tenim clar tots és que aquestes obres de reparació deuen de fer-se, que s'han de realitzar, però s'han de realitzar sense perjudicar a ningú i sobretot s'han de realitzar en el màxim consens de tots els afectats.